Hola, com estan? Nosaltres aquí passant aquestes calors, imagino que tant com vostès. Avui portem un, però no deixem de llegir perquè és una de les coses que més ens agrada. Avui portem el llibre Les abejas i les aranyes, la querella de los antiguos i los modernos. Autor Marc Fumaroli. La traducció de Caridad Martínez. L'editorial és Acantilado. I per aquelles persones que ens veuen des del YouTube, doncs aquesta és la caràtula del llibre. De Marc Fumaroli no és el primer llibre que comentem, ja fa un cert temps vam comentar un altre que es deia La República de les Letres, també editat per Acantilado, i ja en aquell moment aquell llibre ja també ens va agradar molt. I aquest també és un estudi, Marc Fumaroli fa un estudi d'unes querelles, diguem-ho així, que vindrien a ser unes controvèrsies més que querelles, però eren unes querelles que es van originar en el segle XVII i es van allargar fins al XVIII i potser encara col·legiaven en el XIX, sobre uns intel·lectuals o uns humanistes que es decantaven cap al món antic, que seria Roma, Grècia i l'herència d'aquest món, i d'altres que abogaven per l'extrema modernitat, deixant de banda tot això i dient que tot això doncs, no servia per a res. Tot això va... aquestes diatribes van generar moltíssima documentació, cartes, discursos, llibres, pamflets, moltíssima documentació fins que a les acaballes doncs, va arribar un senyor que es deia Fontenelle que va posar una mica d'ordre i va dir que molt bé, que la modernitat sí, que estava molt bé, però que tampoc això no sortia del no-res, sinó que érem hereus de tota una tradició. Una mica el que pensem tots ara, no? Vull dir, la modernitat està bé, però vull dir, la modernitat no surt del no-res, sinó que som hereus, provenint d'un lloc. I nosaltres, com a contemporanis, hem de deixar la nostra empremta, diguem-ho així, per aquells que vindran. O sigui que, diguem-ne que una mica seria això. I després Fontenelle diu una cosa que també, vull dir, és... que ens sembla que és del tot encertat i que a més possiblement tots hi hem pensat, no? Quan un és extremadament modern queda presoner d'aquesta modernitat, no es pot permetre doncs mirar enlloc més que aquesta modernitat i a vegades les modernitats ja neixen antigues. Bé, ens ha agradat tenint en compte que no és un tema literari, sinó que és un tema que parla de... no es pot contemplar la vessant literària, però Marc Fumaroli sí que, en canvi, parla de literatura i parla de les humanitats en general. Qui ha sortit guanyant de totes aquestes controvèrsies? Evidentment, ha sigut les humanitats en general. Ell es centra en aquest llibre en dos països, en França i Itàlia. No perquè ells estiguessin, aquests dos països, estiguessin confrontats amb aquesta matèria de modernitat i antigó, sinó perquè cadascun, va generar la seva pròpia controvèrsia, diguem, de les seves pròpies querelles. Encara que de personatges n'hi ha que es van trasbassar. Bé, dir-los res més, això si se senten inclinats a saber una mica més de què va passar, doncs és un llibre força recomanable perquè al capdavall doncs, qui va sortir guanyant de tot això, com diem, són les humanitats. Res més, em sembla, no sé si ho he dit, que té 276 pàgines, es llegeix en una tarda i mitja, en el sentit que surten molts noms i surten moltes dades, vull dir, i dates. I per tant, doncs, vull dir, ens entretén una mica situar-nos en cada moment que estem vivint. Que estem vivint en el llibre, s'entén, eh? Res més.
seguirem patint la calor, i vostès imagino que també, i com sempre, fins aviat, i gràcies per ser-hi. Adéu-siau.